Alvorada també esta vesprada estan assajant per al concert de dijous que es farà a benefici de la Fundació Amics de la Gent Major. I crida l'atenció, Pau, l'edat dels músics. Sí, Laura, perquè tenen entre 4 i 12-13 anys. Mira, me vaig apartar una miqueta perquè pugues veure estos músics i cantants de primera. Estan tocant els violins, els cellos i cantant. Anem a sentir-los perquè ho fan com els àngels. Pertanyen a dues escoles d'ací d'Alboraya que s'han unit per a fer un concert benèfic, com tu has dit, a benefici de les persones majors. Això és una meravella i més de cara al Nadal. Bé, jo crec que després el que farem serà sentir una altra cançó, veure com toquen i explicar el que és el mètode Suzuki, perquè ells han après música gràcies a este mètode, que el que fa és ensenyar a tocar un instrument gràcies als pares, als iaios, a la vida en família. Ara... Dijous se celebra al Palau de la Música de València un concert benèfic en el qual els xiquets, els pares, els avis s'uniran tots en favor de la Fundació Amics de la Gent Major. Es tracta d'un recital en el qual s'utilitzarà la metodologia Suzuki d'aprenentatge i ara mateix en aquests moments estan assajant a Alboraya i sembla, Pau, que ho tenen tot molt controlat. Jo crec que ho tenen tot controladíssim. El que passa és que n'hi ha moltíssima gent així implicada en aquest projecte i el que anem a fer és si realment ells ho saben tot. Així tenim, mira, els xiquets que abans hem vist com tocaven, però ara anem a presentar-vos al coro VIP que se diu, que són els pares dels xiquets que també s'han implicat en aquest projecte. Ells canten i com canten? A veure. Tinc a l'Ena, que ja és mestra d'un dels col·legis que organitza este concert. I com sonaria això en música? Així tenim en directe violins, violes, cellos i flautes. Increïble. Així és com sona tot el conjunt instrumental. Ara va el cor de xiquets, no, Helena? Ara mateix anem a escoltar el cor dels xiquets. Bueno, ara estan ballant, eh? Sí, primer ballen perquè els agrada mogolló ballar i ara van a cantar. Ai, que no s'arranquen a cantar. I si ho fem tots a la mateixa volta? Anem a reprendre tots junts a cantar, a ballar i a sentir. Això han sigut les càmeres. Cor. I mentrestant, me contes, Helena, què és això del mètode Suzuki? El mètode Suzuki és l'aprenentatge musical instrumental com la llengua materna. I ara van a començar tots a tocar el tema, vas a veure. Preparats els violins. Contem, 1, 2, 3. Te faran cas, Helena? Esta és mestra, així que han de fer cas. Sí, mira, esto és alhora. Així és com sona l'instrumental, el vocal, i també tenim els bebès que estan ballant, que ara després podeu observar. Preciós. Perquè esta filosofia, que és una filosofia japonesa, el que vol és a dependre en família, a tocar un instrument, a ballar, a cantar, a estar units, no?, a través de la música. Correcte. I ara fem el concert en conjunt en la metodologia Vilems, que és treballar la veu. Per això fem tant el moviment com l'instrument com la veu. Bé, ells faran un concert benèfic el proper dijous, com tu has dit, Laura, al Palau de la Música, així que tot el món que vulgui anar contribuirà a què? A favor de la Fundació de Persones Majors. És un regal molt bonic per part de totes aquestes persones d'Alboraya. A més, és que disfrutarem, així que vos convideu. Segur que sí, perquè sense saber solfeig ni res és realment gratificant i admirable com estos menuts aprenen a tocar també el violí.